Durant els últims 3 anys he estat treballant a la Universitat de Cornell a l'estat de Nova York, avaluant noves tecnologies aplicades al cultiu de la poma. D'aquestes noves tecnologies que he estat avaluant, he fet una selecció de les millors aplicades a la clarida química en pomera. La primera empresa seleccionada és Orchard Robotics, la qual fa estimacions de floració a nivell d'arbre en el cultiu i hem fet correlacions o hem comparat els valors que estimen o que estima Orchard Robotics amb els valors reals comptats manualment i mostren una molt bona eficàcia. Una altra empresa que hem estat avaluant és Pometa, la qual ens dona predicció de la claridad química i també el percentatge de flors obertes, el qual utilitzarem per iniciar el model del tub pol·línic. Aquests dos casos en el qual hem avaluat aquesta empresa ens ha donat uns percentatges d'eficàcia altíssims.